Aquest és el nostre tercer dia. No anem cap a l'excursió de Contrastes. Són les 7 de matí i estem en ple Times Square. Estem ja esperant l'excursió de Contrastes. Estamos aquí debatiendo. Estamos preocupados porque pasan muchos aviones. ¿Cuántos aviones estaban en las Torres Gemelas? Y no se revelaron, yo no me revelo, yo me cambio. Yo no me revelo contra un... Pau dice que mal, que hace y no sabe grabar. Y no, hombre, faltaría. Porque historias de mierda. Es que no interactuamos con la cámara. De cada saca pasearla un parguela. A ver, mis planos. Para eso sirven. Para eso están, Para eso están, Ramón, para eso están. Pinche pendejo, tienes suerte que no sea una mantenida. Bueno, l'excursió havien quedat en aquest bar-cafè. I bueno, aquí és on quedam lo de l'excursió de Contrastes, nos venen a cercar i començarem el tour a les carres. Aniran gravant. Bueno, és la tercera parada del tour i estem a les escales del Joker. Han tingut sort en arribar antes perquè quan hem arribat no havia ningú. No havia ningú i han pogut fer una bona sessió de fotos i boomerang. Però ara mateix, com veus, està ple. Així és que res, anem a veure si seguim amb el tour, a menys si seguim tenint aquesta sort. Es la tercera parada, hemos ido a Cotton Club, a Polo y ahora aquí solo somos 6 en la furgoneta, estamos nosotros Está súper bien. y unos chicos de Barcelona, está bien. El chofer está un poquito loco. Sí, la veritat que sí. I riu com el de Joker, ¿Oh? que riu com el de Joker, Sí. el conductor, i res. ¿Cómo se hace? ¿Cómo se ríe? Crec que ara anem a l'estadi dels Yankees, pot ser? Sí, creo que sí. Així és que res, anem a veure. Ara, ja sou... Bueno, y ahora estamos en el Bronx, ya camino, bueno, just davant lo que és el Yankee Stadium. ¿Castellano, catalán? ¿Cómo lo haces? Jo vaig modificant, menos anglès, que si no la leo. Pues estaría bien. Tienes que decir estadio de los Estadio de los Yankees, güey. Yankee Stadium. Bueno, aquí tenim el graffiti de Big Pun. És un rapero de Dame. Costa Rica. Que te lo da para doblarlo y lo estás haciendo. I bueno, que va morir just en aquest cantó i li van fer aquest grafiti i cada any en el seu aniversari de sa mort pues, li duen flors i la aplaudeixen i tal, per la qual és algo que és bastant. ¿Sabes todo eso? ¿Estás tan informado? Me he informado. ¿Lo has leído? Sí, lo he leído. És impressionant aquest grafiti, el que passa és que està ple de gent. Està ple. Expectativas versus realidad. Sí, és una fontana di Trevi, però... Bueno, ara hem fet una altra aturada, estem a Queens. En el... Quin parc és? Pleasant Meadows. I estem just davant de
la bolla del món de Men in Black. La veritat és que no sé si s'aprecia, però és supergrossa. Pues ara hem fet una altra parada i estem a Dumbo. Avui sí, nos toca de dia, aunque ja vendrem a fer fotos més tranquil·lament, perquè ara amb el tour tampoc no ho podem perdre molt, però teníem que aprofitar. Avui està super despejat el tio, com veieu. Està super bé. I aquí està la platja de Dumbo, amb el pont de Manhattan. I bueno, acabant de passar ja del tour de contraste, lo acabant d'acabar, i ara estem cercant... Hemos grabado audios de cómo Estuvo lo malísimo, le he grabado el último audio una boquilla de I ara estem cercant un restaurant xino, perquè estem a Chinatown, no sé si sabeu, però estem en el barri de Chinatown. I res, anem a veure si dinem alguna cosa i seguirem. Ei, Joanat, passa. Això és un parc que està a Chinatown, no? Que això és on s'ajunten la gent de... Florinata de los chinos. Exacte, la gent de la tercera edat i se ponen a jugar ajedrez, dames, bueno, eren dames tipus xinos. Un póker en vincar pescador. Sí. I la veritat que està molt bé. Si ho veus des del punt de vista cultural està bastant bé, perquè una vegada jubilats almenys surten, estan aquí jugant a les cartes, estan en la societat almenys, no estan tancades de casa seva. I la veritat que està bastant bé. Ven aquí porque es gratis, És gratis, no tenen que pagar res. Però és bastant xulo, la veritat. I n'hi ha de tot. Ara això sí, tot xino. Estamos en Chinatown, my friend. I això és del Rockefeller Center. Ara anirem de fora, que està a la pista de patinatge. Nos han fotut un poc, no? Però bueno. Esto es un campeón, no sabemos todo. Però bueno, hasta la pròxima. Després ja veurem com ho fem. Rockefeller. La pista de hielo. Welcome to Top of the Rock. Besito.
Bueno, Ya estamos ya aquí. acaban de pasar. ¿Ha ido bien? Ha dicho Bueno, que sí. yo Después no de... digo sí, Primero yo he no dicho lo que digo. no. Después... Que ha dicho que sí al segundo intento. Al segundo intento, porque el primero no quería hacer un vídeo. Con siempre teca. Esencia de La Lidia. esencia. Si no, no sería yo. Es lo que enamora. Sí. Esencia Lloret, vamos. Así es que, bueno, Esencia de Lloret. al final anant bé i acabant de baixar ara anàvem a veure, a fer una volta per Times Square. Y a comer una pizza muy cara. Sí, $1. Hay que ahorrar, hay que ahorrar, hay que ahorrar. així és que res, vamos siguiendo el vídeo. Muy bien. Ara.